perquè l'aprenent pugui contestar, perquè potser ha de rumiar, ha de pensar què és el que vol dir i està buscant en el seu cap la paraula aquella. Doncs donem-li aquell temps, d'acord? Perquè pugui respondre. Animeu-lo a que participi. Això que us deia, no el corregiu en excés, dient-li no, això es diu així, no, això es diu així, no, això es diu... perquè tant no, això es diu... que al final, el que us deia, doncs ja no diré res, perquè si cada vegada que dic alguna cosa doncs m'estàs dient no, doncs no. Hem d'animar-los, hem de repetir-los tantes vegades com sigui possible, ajudar-vos amb el llibret, d'acord? Això, fer pauses i tenir cura de com pronuncieu vosaltres, perquè vosaltres sou el model, el que feu de model, pels companys. Per tant, vosaltres també heu de pensar a dir les coses amb correcció. D'acord? I em sembla que ja està. Ara, si volíeu fer una pràctica. Sí, ens queden 10 minuts. Com vulgueu. Si voleu el deixem aquí ja. Que això és una mica de pràctica. Molt pràctica, no seria una presentació. Podríem fer una presentació, què us sembla? Fem una petita presentació? Sí?